Home, jo el vaig conèixer demanant, com tothom, no? Sí. Dame algo, dame algo, ¿no? Bueno, ja sabeu que és un capellà típic, jo dic atípic, perquè no és dels capellans normals i corrents. Flavia contava esto de que iba por allí, por el Nou Barri, y todo el mundo va... Todo el mundo. Lo conoce todo el mundo. Ah, i a la presó també, tio, a la presó és una cosa... A la prisió també. I que va repartint tabaco. Tabaco, sí. Però sí, és cert que ell, la seva debilitat són els nanos, els joves, perquè creu que amb ells encara es pot fer alguna cosa. No sé si en coneixem gaires, com el Manel. Tots coneixem molta gent a la vida, però... Ell no dedica un dia ni dedica un mes, ell dedica la vida, això. Sí, fins i tot en el festival que muntem del Guanyat al Cel, la seva despreocupació pel festival és absoluta. Però té una raó de ser i és normal. Ell està dedicat a altres coses. Ell està dedicat a allò pel que farà servir els diners que recapti del festival. Com el Manel estava apurat per el rotllo de les colònies i li faltava pasta, el Pepe es va oferir a fer una funció i aquesta pasta per això. L'any siguient es va apuntar el Flavià. Va ser ell el Flavià. Un cas de cojones. Y Flavia le hacía la cena y ya me iba. Le echaba unas broncas. Al Flavián, al Manel. ¿Cómo no sabes decir no? Sí. Eso es lo que no sabes decir. No lo tiene, por desgracia no. Porque le ve siempre la parte positiva y la parte buena. Porque yo lo que le digo, pero Manel, yo creo que este hombre te está tomando el pelo. Bueno, a veure, si amb les seves circumstàncies tu també faries el mateix. Ah, vale. Bueno, pues vale. Home, això és algo, eh?